La cursa del Sant Crist, una de les proves més veteranes del panorama atlètic lleidatà, ha tornat a la presencialitat aquest diumenge després de l'aturada de l'any passat i ha celebrat la seva 40a edició. Ahmed Fairi i Noemí Aumede s'han imposat en la modalitat de 5 quilòmetres, l'únic recorregut que presentava aquest any la prova i que ha estat finalitzat per 104 corredors i corredores. La reducció a una sola modalitat de 5 quilòmetres era una de les novetats d'aquesta edició, organitzada per Runners Balaguer amb el suport de l'Ajuntament de Balaguer i que un any més era puntuable per a la Lliga Ponent. Una altra de les novetats era que el punt de sortida i arribada estava ubicat a l'esplanada del Sant Crist amb l'objectiu de donar més rellevància a aquest emplaçament en tractar-se de la 40a edició. Pel que fa als pòdiums, el vencedor ha estat, com dèiem, Ahmed Afairi, del Xafatolls, amb un temps de 16 minuts i 36 segons, seguit en segon lloc per Cesc Parramona, de l'Speed Republic, i de l'independent Ivan Menchón. En classificació femenina, qui s'ha imposat ha estat Noemí Aumedes, del Xafatolls, amb un temps de 21 minuts i 2 segons, seguida de Joana Tomet, també del Xafatolls, i tancant el pòdium general femení, Noa García, del Pedala.cat. A l'entrega de trofeus hi han participat el paer en cap de Balaguer, Jordi Ignasi Vidal, la paera d'Esports, Gemma Vilarasau i membres de l'equip del Club Esportiu Runners Balaguer, entitat organitzadora de la prova. Tots els participants, però, a totes les curses, han rebut també com a obsequi una samarreta commemorativa de la 40a edició i una bossa del corredor. Pocs minuts abans de l'inici de la cursa s'ha dut a terme la sortida de la caminada que ha comptat aquest any amb una bona quantitat d'inscrits. Els participants han recorregut el mateix circuit de 5 quilòmetres de la cursa i han pogut col·laborar amb la seva participació en el Posa't la Gorra Balaguer. Una altra de les novetats ha estat la recuperació de les curses infantils que s'han disputat en distàncies de 550, 1.500 i 2.100 metres en funció de l'edat dels participants. Des de l'organització, Josep Maria Marqués s'ha mostrat content de poder celebrar el 40è aniversari sortint justament des del Sant Crist. També ha destacat la gran participació en la caminada solidària. Molt contents de celebrar el 40è aniversari, ja són moltes curses, i la veritat és que és el primer cop que ara sortíem des d'aquí, des del santuari del Sant Crist, i ens ha agradat molt, molt perquè dona molt caliu, tot i el fred que fa avui, però la gent contenta, nosaltres també. La caminada ha vingut més gent de la que ens esperàvem. Donem la recaptació que es fa per posar la gorra. Llavors aquest fet ens dona molt orgull. I el circuit ha sigut un circuit diferent. Un circuit molt ràpid, amb una pujada molt dura al final. I pel que estem veient la gent contenta. Per la seva banda, el paer en cap, Jordi Ignasi Vidal, ha definit com un encert el fet de celebrar la prova la setmana després de la Festa Major, tant per la major disponibilitat d'espais com pel fet que s'evita la coincidència amb altres actes festius, permetent així una major participació. Vidal ha destacat també la gran quantitat d'activitats esportives que s'estan celebrant a la ciutat. Sí, la participació és molt interessant, que sigui molt alta, i a més, jo crec que és un encert el ficar-ho a les setmanes després, perquè aquí, el dia aquell, tindríem moviment de gent, haguéssim tingut dificultats, no podíem utilitzar aquest espai tan magnífic per poder fer les sortides i les arribades. En canvi, ara disposem de tota la plaça per poder-ho fer. Per tant, jo crec que és una molt bona iniciativa poder-ho fer així, i com que la gent aquest cap de setmana no té ni espectacles infantils, ni balls, ni ha sortit potser tan tard de nit, doncs hi ha moltes més inscripcions que quan s'intenta encabir dins els actes del proper dia. Per tant, la Festa Major de la ciutat, una festa àmplia, i la setmana següent perfectament hi pot haver una cursa i es pot veure l'èxit que ha tingut tant de gent com de resultats. Sí, no, esportivament estem molt, molt forts, diguem-ne, perquè hi ha moltes entitats que tenen ganes d'organitzar coses. En aquest cas tindrem una que organitzem nosaltres, que és la cursa de la dona, que coincidirà amb el campionat de la SEI, que aquest any és un campionat per tot Catalunya, no només com fins ara que era territorial. Per tant, molt satisfets que hi pugui haver tota aquesta activitat aquí. I a més, aquest dia així una miqueta emboirat, per córrer és perfecte. Per tant, ja va fer bé de fer sol quan tocava, que era quan teníem uns actes concrets, i avui per córrer doncs és un dia magnífic. El guanyador de la prova, Ahmed Fairi, s'ha mostrat content de poder tornar a les curses de cap de setmana després de l'aturada de la pandèmia. Noemí Aumedes, guanyadora en modalitat femenina, ha explicat que li ha agradat molt la cursa i ha recordat que ja la corria quan era adolescent. Bueno, la veritat és que després de 2 anys complicats per la pandèmia, molt content de tornar a viure aquest caliu de les curses de cap de setmana, i sincerament, a nivell d'organització, la carrera molt, molt xula, gràcies al Josep Maria Marqués que ens ha invitat, i poc més a dir. Molt content
per la victòria un any més i aquí estem. Estic molt contenta pel resultat i m'ha agradat molt la cursa. Quan era adolescent també la corria amb el meu germà i amb el meu grup d'entrenament del poble d'Artesa de Segre i la veritat és que m'ha agradat molt perquè m'ha recordat molt antigament. La propera cita de la Lliga Ponent arribarà el proper diumenge 21 de novembre amb la mitja marató de Lleida, que aquest any no oferirà la cursa de 5 quilòmetres. Una prova, en aquest cas, que també és puntuable per al circuit de mitges de Ponent. Es poden trobar totes les classificacions completes de la cursa d'avui i també la inscripció per la propera prova al web itersing.cat. No puc més, no puc més.